Hola, molt bon dia i molt benvinguts un any més en el Dia Mundial de la Lluita contra la Sida. Un dia que se celebra arreu del món, però que especialment aquest any no es pot fer presencialment. No ens podem reunir amb els amics, amb els companys, amb els familiars. Per qüestions sanitàries ho hem tingut que fer telemàticament. Però malgrat tot, aquí estem, perquè ens hi hem compromès amb totes les persones que ho han patit i ja no estan entre nosaltres. Com cada any, volem recordar que la sida és una pandèmia i per això ens afecta a tots i no es pot deixar passar per alt. Encara cal fer-ne ressò continuat perquè tothom en sigui conscient i poder evitar amb el màxim de lo possible els contagis. Per tant, moltes gràcies a tots per estar avui aquí. Aquest any, el Dia Mundial de la Lluita contra la Sida porta per lema l'estigma i la discriminació amb les persones amb l'UVIH. I ara parlarem amb el nostre president, el Joan Afroit. Joan, què en penses del lema que porten aquest any i quines són les accions que està prenent Actua a Vallès al respecte? Gràcies, Miquel, per la teva introducció i la veritat és que, per culpa de la pandèmia, hem de fer aquesta adaptació digital del Dia Mundial, però sí que és veritat que des d'Actua no volíem oblidar-nos d'aquest dia, que és un dia molt important per nosaltres, perquè és el nostre origen, la lluita contra el VIH, la lluita i el recolzament a totes les persones que han passat per Actua Vallès durant tots aquests 26 anys que portem donant suport en aquesta lluita. I també, com deia, recordar que ja portem 39 milions de persones mortes al món per culpa d'aquesta malaltia, recordar, com deia, els nostres estimats i estimades que ens han deixat per culpa d'aquesta malaltia. Abans em preguntaves per l'estigma i la discriminació que pateixen les persones amb el VIH. Jo et diria que hem de recordar l'acord de París, que el van signar molts governs, entre el qual el va signar també el nostre Ajuntament de Sabadell, on un dels seus punts importants era que aquests governs es tenien que comprometre, els governs locals, comprometre per la lluita contra la pobresa, la discriminació i l'estigma de les persones amb el VIH. Per la qual és molt important lluitar contra aquest estigma, contra aquesta discriminació que pateixen aquestes persones, també, com no, centrar-nos en la persona i en els seus drets humans i també donar un enfoc a tot el que és la discriminació per gènere. Gràcies, Joan. Una altra cosa, dona'ns el teu parer sobre la campanya que s'està fent ara actualment sobre el diagnòstic precoç de l'UVIH. Doncs, Miquel, el diagnòstic precoç del VIH és un tema important. Jo crec que és un tema vital per aconseguir la fita que tenim pel 2030. ONUSIDA, recordeu, que va instaurar el que és el famós 90-90-90, que no deixa de ser el 90% de les persones coneixen el seu estat serològic, el 90% d'aquestes persones tenen accés a tractament i que el 90% d'aquestes persones en tractament tenen una càrrega viral o aconsegueixen una càrrega viral indetectable. El diagnòstic precoç vol que arribem a aquesta fita. I això és molt important. Ara mateix estem amb un 81% de persones al món que coneixen el seu estat serològic, que és bastant alt. Un 67% d'aquestes persones tenen accés a tractament, que això és baix, i només un 59% d'aquestes persones amb accés a tractament aconsegueixen una càrrega viral indetectable. Per la qual aquesta campanya, com deia, és la clau, és vital. Hem de fer una campanya pel diagnòstic precoç, ja només també del VIH, sinó també de les malalties de transmissió sexual, perquè hem de fer entendre a la gent, sobretot la gent jove, que molta gent no coneix el que és el VIH, però hem de fer entendre a tothom, recordar la malaltia del VIH, les malalties de transmissió sexual, lo important que és el diagnòstic precoç per evitar aquesta malaltia. I sobretot, recomanar a aquelles persones que han tingut una pràctica de risc, com pot ser la pràctica del sexe sense condó o un intercanvi de xeringues,
que fer-se la prova, aquest diagnòstic precoç, és vital per aconseguir la fita aquesta que volem el 2030 del 90-90-90. Molt bé, Joan. I et volia preguntar una cosa. Com veus l'entitat amb els projectes que ara actualment està tirant endavant? Doncs, Miquel, la veritat és que l'entitat està amb una fortalesa increïble. Tenim més de 14 projectes i subprojectes en marxa, projectes tant de la part de la prevenció de la salut, que no ens oblidem que és l'origen d'Actua i per això es va fundar Actua, per la prevenció de la salut, com també la nostra vessant d'acció social. Per la qual, com deia, estem desenvolupant projectes molt importants. La prova, el projecte Dona, el cafè positiu, sensellarisme, la bugaderia, el pis d'acollida, etc. També estem molt orgullosos que organismes com la Generalitat, com la Diputació, com els ajuntaments, l'Ajuntament de Sabadell, truquin a la nostra porta per demanar-nos que col·laborem o que participem en projectes d'aquest àmbit, tant de l'àmbit de la prevenció com de l'àmbit d'acció social. Amb la qual cosa això té tres conclusions. La primera, que tenim uns professionals, uns tècnics molt professionals, una segona vessant, que és que tenim uns voluntaris que són inestimables per l'entitat i que col·laboren amb nosaltres en portar a terme tots aquests projectes. I, per últim, una solidesa amb la direcció de l'entitat inqüestionable. Jo crec que amb aquests tres grans pilars que tenim, doncs uns tècnics, uns voluntaris i una direcció, portem a terme avui en dia tots aquests projectes i esperem que en el futur puguem fer més, perquè Actua Vallès jo crec que no té límits. I ara a continuació unes paraules de la nostra alcaldessa Marta Ferrés. Hola a tothom, em dirigeixo a vosaltres a través d'aquest vídeo perquè el proper 1 de desembre és el Dia Mundial de la Sida i des d'aquí, doncs, òbviament, també ens volem sumar en aquest Dia Mundial. En primer lloc, per recordar a tota aquella gent que ens ha deixat pel VIH, també per sumar-nos a aquelles persones que en aquest moment l'estan patint i, evidentment, fer-los arribar tota la nostra força. Aquests últims mesos ens n'hem adonat com d'important és la salut en les nostres vides. Hi ha molts homes i moltes dones que ja ho saben des de fa temps perquè hem patit virus com el VIH i per tant també ens n'hem donat compte com d'important és defensar aquest dret de la salut. I sobretot també com d'important és no viure amb l'estigma d'estar malalt, amb l'estigma en aquest cas del VIH. Per tant, des d'aquí tota la força per continuar lluitant contra aquest estigma, tota la força per continuar defensant els drets de la nostra salut i per tant us animo des d'aquí a que també ens acompanyeu en aquest Dia Mundial. Hola, molt bona tarda. Avui tenim aquí el Jaume i la Carla, que són professor i alumne de l'Institut Vallès de Batxillerat Artístic. I han col·laborat conjuntament amb Actua en un dels projectes i els tenim aquí perquè ens expliquin una miqueta com ha sigut la seva experiència i com ho han viscut. Et passo el micro. Bueno, jo soc el professor de disseny. Vam rebre la proposta mitjançant correu de l'associació Actua Vallès. Ens va parèixer molt guai per a també poder donar visibilitat a la realitat en la que vivim. A més, la proposta venia també en forma de taller i no sé, va parèixer bona idea també, si no, podien disfrutar un ratillo. El taller en si, de fet, va ser molt dinàmic, va tindre el seu toc d'humor també, prou necessari i també en això van aconseguir trencar els estigmes que estan en la realitat i que en el taller pareixia que els joves no el tenien, però per si acas la veritat és que va vindre molt bé. No sé com ho van viure. Nosaltres, quan ens vam venir a fer aquest taller sobre l'VIH, la sexualitat i tot això, doncs com que primerament no veiem que nosaltres tinguéssim molts prejudicis i tal, o de mala manera, però el que sí ens havíem donat compte és que ens havien inculcat unes informacions, unes dades que eren falses, que no tenien res a veure i gràcies a que vam venir ens van
treure doncs, totes aquestes mentides que ens havia inculcat doncs, tant la societat i tal, i van trencar doncs, alguns mites, alguns estigmes i alguns prejudicis que havíem tingut o, volent o no, ho havíem pensat. Realment us volem donar les gràcies per la vostra assistència, agrair a tota la gent que ha col·laborat per fer aquí totes les presentacions i també recordar que, com cada any, abans de posar punt i final, deixeu-nos recordar amb afecte a totes les persones que ens han deixat durant tots aquests anys. Realment, si estem aquí és perquè ells hi han sigut primer i ens han fet viure experiències i estem vivint una realitat que encara no ha passat. Moltes gràcies per estar aquí amb tots nosaltres i fins molt aviat. Una abraçada.